Quin número ets? No tinc número. Vés-te'n. Oh. Busca't un número. I això? Ara vinc amb el número. Quin número és? No sé, a veure què hi ha aquí. Doctor Rodríguez. Això és un número, va, vés-te'n. Ja! Ja! És aquí el càsting de imitadors de Polònia? De Polònia no. Els dos falsos. Ja! Espera un moment. És aquí el càsting d'actors per mèdicos? Sí, De sitcom? sí. Ah. Què n'hi ha d'explicar una cosa? Quin número és el teu número? El 5. Vaja, quin joc pots posar-te. Va, explica l'acudit. Va ensenyar el metge i diu... Doctor, em fa mal el dret del penis esquerre. Què significa això? Doncs que tens dos pirules. Bueno, ja està, ja te'n pots anar. Ja et trucarem. Bueno, va, adéu. Però si no t'han dit el telèfon. Bona nit, telenotícies de TV3. És aquí el càsting de decorats? Sí. No, de decorat no. El següent, sisplau. Ja! Passi. Doctor, em fa mal la panxa. Ai, no era així. Ja? Ara o mai. Com ho saps? Mira, tinc experiència. Ja! És que estava jugant a un videojoc i em fa mal la panxa. Boníssim! Això era una noia tan noia, que era molt guapa. Un no. Ai, no. Que era boníssim. Va, Boníssim. no faries més. Bo, boníssim, un... Bo! Boníssim! Bo! Vigila que se't mou la taula. Bueno, sí. Intentaré fer que no es vegi. Ja. Bo! Boníssim! Ja. Un nou. I tu què en penses? Un nou. I tu què en penses? És original. Ja. Doctor, també em fan mal els ulls. Per això estem tancats. No, però si estem coberts. Ja. Doctor, també em fan mal els ulls. Estic mig sec. Per això estem tancats? No, però si estem coberts. Ja. Bo, no havia rigut mai. Tant! Ja. Bo, no havia rigut mai tant. Ja! Gràcies, càmera. Ja! Gràcies, doctor. Ai, no tinc de dir ni de cosa, ja. Esa cadereta està al revés i... Ai. Ja. Gràcies, doctor. Ostres, mira, sempre que estan llum aquests càmeres. Sí. Et podem fer una pregunta? Una pregunta. És que no sé què tinc de dir. Tingui, em preveis, aquí estan les vidres del presentador del mini programa. Obre la boca. TV3. No ho veus bé, posa't aquestes ulleres. Uau. Uau. Un bon petit, no? Veus? Sí. Per què mires cap a baix? Què dic? Aquesta és l'única solució. Em tindré de fer petit, però tu et tens de posar aquestes ulleres.
Estàs en conscient. Sí, es veu, sencer. Benvinguts al mini programa. Sí. Però si el presentador sóc jo. Però si el presentador sóc jo. I jo em porto ulleres. I tu de cara, i tampoc et veus. No sé com va quedar això, però l'únic que hem pogut fer. No, perquè ara és... En quin soc? Benvinguts al mini programa. No sé qui sóc també. Eh? Eh?